nuestra bicicleta. Nuestra, no, pues no, con lo que sea, la bicicleta. Pues lo que sea. Y mira, estás mirando el salto para allá. Mira, uy, uy, la foto es un debut y la foto es un milagro. Ja el veig, ja el veig, ja el veig, ja el veig, ja el veig. Està camuflat, es veu amb el mateix color. Aquí és el pinyones també. Ahí està el pollo. El pollo. Hòstia, jo no l'he vist mai tan de prop, eh? Ni res mirar. Vale, si t'atures una miqueta, ara, vale, perfecte. Ara deixa'm mig minut, que faig a fer un selfie amb ell. A veure, que m'enfoqui. On et meti un nen? Algun nena. He de sortir del cotxe, espero que no s'espanti. Vinga, nen, surt volant. Vale, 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 vale. Ara el tens per foto, eh? No saps si em permet, eh? No, no, el tio està buscant...